No? Tampoc. No, però se sent, no se sent. No, no cal, no cal. Bona veu. Sí? Ara, ara. Faltava... Faltava l'input, eh? Faltava l'input. Escolteu, jo m'he emocionat ara amb l'estaca, ho dèiem ara aquí amb les companyes i els companys, hem de tirar fort, més fort encara, a veure si finalment acaba caient, acabem arrencant aquesta estaca doncs, de la injustícia, aquesta estaca també doncs, que ens té empresonats, aquesta estaca també de la violència i d'aquesta repressió constant de l'Estat. M'heu emocionat, eh? Un segon, sisplau. Ja tenim hasta la jaqueta. Sí, ja veieu que tot... Tot està com sempre, eh? L'octubre, aquesta calor tremenda. Seguim amb els programes. El mes passat va ser que el 27 vam recuperar doncs, aquella proclama del coronel Macià del 14 d'abril de 1931. I ara no ens tornarem 91 anys enrere, sinó que anirem 149 anys enrere. Per què? Doncs perquè és quan es va precisament proclamar la Primera República, que va ser l'11 de febrer de 1873, i el dia 16, 5 dies després, a Barcelona, concretament a Gràcia. A Gràcia sabeu que sempre han estat molt combatius, molt combatives. Recordem les mares de Gràcia, les mames de Gràcia, també ara volia recordar-les, perquè precisament 3 anys abans, això que llegirem ara, passava el 1873, doncs el 1870 es van revoltar, que va ser tota la revolta de les Quintes, perquè els seus fills precisament no anessin a morir de forma indiscriminada, en aquest cas doncs, la guerra d'Àfrica. No? Van agafar tots els registres civils i els van cremar tots. A veure si n'aprenem, eh? A veure si n'aprenem. I mireu, el dia 16 de febrer, el 16 de febrer de 1873, era un diumenge, van fer aquesta proclama que ara, en aquest 5è aniversari de la proclamació de la República Catalana, aquest 27, en aquest cas d'octubre, del 2017, jo crec que és com una declaració de principis, ja ho veureu. Jo, quan la vaig llegir, em vaig quedar impactat del coratge, del valor, de fins i tot, jo diria, l'entrega d'aquests catalans al fer aquesta proclama. Això passava el 16 de febrer de 1873. Va per totes i tots vosaltres. Catalans, ja la tenim. Ja la tenim, catalans. La monarquia s'ha ensorrat per sempre. Ja no hi haurà altre rei que el poble, ni més forma de govern que la justa, la santa i la noble República Catalana. El que ha de ser és el sol, treu llum perquè és el sol. Els pobles honrats, els pobles que com el nostre, tan dignes saben mostrar-se de la democràcia, no poden menys que viure dintre d'una honrada, dintre d'una digna República Catalana. A conservar-la, enaltir-la, assegurar-la, perquè mai pugui emportar-se-la cap ventada borrascosa. Han de dirigir-se ara els esforços de tots els republicans i de tots els catalans que s'estimin l'honra de la seva pàtria i vulguin salvar aquesta de l'horrorosa ruïna que l'amenaça. Republicans catalans, republicans espanyols, republicans de tot el món, en aquests moments solemnes dels quals depèn la vida de les nacions, és quan es coneixen els homes i és quan es coneixen els pobles. Donem tot el nostre suport moral als homes a qui hem donat els nostres aplaudiments, a qui hem fet objecte del nostre entusiasme. Posem-nos a les seves ordres, sota la bandera dels nostres principis immaculats, els nostres principis dignes i legítims, i lluitem. Lluitem contra tots els obstacles que se'ns presentin per poder erigir definitivament a Catalunya el temple del dret, de la justícia, de la moralitat i de l'honra que és el de la República Democràtica Catalana. Catalans, visca la República Democràtica Catalana! Visca Catalunya lliure! Visca!